La Guàrdia Civil ha detingut dues persones en una operació contra el tràfic de drogues a la colònia de Sant Jordi. Una vintena d'agents de la Unitat Antidroga i la Policia Judicial han escorcollat diferents punts d'aquesta localitat mallorquina des de primera hora del dematí. Aquest és el moment en què s'enduen un dels detenguts. S'han decomissat quantitats de cocaïna, 5.000 euros, vehicles i una katana. Se sospita que els arrestats venien la droga a la Menuda, a Campos i a la colònia de Sant Jordi. També se'ls considera responsables de robatoris en aquesta zona. L'operació està dirigida des dels jutjats de Manacor i no es descarten més detencions.